El recinte modernista de Sant Pau acull l'exposició Perspective Playground, una mostra interactiva que permet a l'espectador jugar amb conceptes fotogràfics com la llum, l'espai o l'enquadrament. L'espai escollit per a la mostra és l'antic convent, que està pendent de rehabilitar i que encara no s'havia obert al públic. La mostra, patrocinada per la companyia Olympus, vol posar en valor l'art de fer fotos. Així, als visitants se'ls deixa una càmera amb la qual poden recórrer fins a 6 instal·lacions de gran format i captar imatges de tot tipus. Al final del recorregut poden emportar-se com a obsequi la targeta de memòria amb les fotografies que han fet. Més de 20.000 persones han passat ja per l'exposició, que finalitza el proper dimecres. És un espai per jugar amb la perspectiva i llavors diferents artistes de tot el món han creat unes instal·lacions d'art perquè la gent pugui jugar des amb la llum, amb els tamanys, amb miralls, amb reflexes, amb imatge. Llavors hi ha una miqueta per tothom.